Hola, soc l'Anna Artés, soc especialista en màrqueting digital i el que és estratègia de negoci a internet, juntament en el programa CEDIS d'emprenedoria de la Fundació Surt, estic com a mentora. Llavors, el que intentarem fer és que pugueu entendre una mica tots aquests canvis que s'han accelerat des del 2020 per als motius que tots sabem de pandèmia, com ha canviat la forma d'arribar en el consumidor, en el nostre client, i poder posar una miqueta en ordre per poder estructurar dintre de la vostra emprenedoria l'estructura de negoci. Llavors, a tot aquest procés se li ha dit, o li hem dit entre tots, transformació digital. No us ha de fer por aquesta paraula. Tots estem ja ficats dins la transformació digital, vosaltres també com a consumidors. Moltes coses que veureu les esteu ja fent vosaltres mateixes. Llavors, és una mica estructurar, posar en ordre i poder-vos ajudar a impulsar el vostre nou negoci. Llavors, veurem una miqueta de tot, des d'una pàgina web, des de saber com buscar el nostre client final. Veurem també el que és la ciberseguretat, que és més que res la seguretat dintre d'internet, que no ens puguin agafar dades i mirar una miqueta que no ens entrin virus. Parlarem una miqueta també del tema de les xarxes socials, mirarem com es fa un e-commerce i farem una mica d'anàlisis. Tot això ho distribuirem per mòduls. Cada mòdul el podreu anar mirant. No s'ha de fer tot seguit, o sigui, podeu agafar el que més us convingui o no. I tindreu la documentació i a part uns vídeos de recolzament. Llavors, dintre també de tota aquesta transformació digital, per a aquelles que no pugueu encara tindre web o de moment no us ho heu plantejat, mirarem de com es fa una fitxa de negoci dintre del que és Google, un cercador que us dona la possibilitat de poder fer una fitxa del vostre negoci perquè surti també en els resultats de cerca que fan els usuaris, i en aquí també veureu que podreu fer una petita web, és una petita plana estructuradeta, molt simple, però bueno, que us pot ajudar a que us contactin també a través d'aquesta fitxa. Res, m'acompanyeu, espero que us ho passeu bé i encantada de poder-vos ajudar. Com hem comentat, en aquest mòdul d'introducció al que és la transformació digital, intentarem entendre com està una mica el panorama per poder focalitzar-nos i aconseguir objectius. Dins del que és la transformació digital, hem d'entendre que ens hem d'adaptar a la nova forma de consum i hem de poder arribar a on és el nostre client. Hem de saber quines són les necessitats de negoci, què és el negoci online i com enfocar-ho, i hem d'entendre i hem de saber quines eines digitals ens permeten aprofitar el coneixement i poder implantar-lo dins el nostre negoci. Llavors, ara el que farem és veure unes dades de com està el sector de la PIME o la micropyme en el territori espanyol. Són estudis que es van fent i sabem que encara que estem utilitzant les eines digitals bàsiques, estem a molta distància del que estan fent els països més avançats. Sí que és veritat, tenim accés a internet, hi ha un 75% d'empreses i petites empreses que tenen pàgina web, ja es comença a utilitzar molt més el núvol, estem dintre de les xarxes socials, estem movent